Porquera celebrarà aquest proper cap de setmana una versió reduïda de la seva tradicional fira d'hivern. La pandèmia que ens està afectant desaconsella totalment una festa petita com la que es feia fins ara i per això, apel·lant a la responsabilitat social, l'Ajuntament de Porqueres ha apostat per una celebració reduïda que ha batejat com a Flocs d'hivern. El consistori entén que és important poder viure la festa petita d'alguna manera i per això han bastit una programació en la que jugaran un paper important les xarxes socials i la televisió. Els Flocs d'hivern s'encetaran oficialment dissabte a les 7 de la tarda amb el concert d'Anna Andreu al Centre Cívic, on presentarà el seu primer treball en solitari, Els mals costums. L'acte servirà també per donar a conèixer la programació del cicle rere el taló 2021. Les entrades es podran adquirir al preu de 10 euros de forma anticipada a la web del Centre Cívic. El diumenge començarà amb un espectacle de circ per a tots els públics de la companyia Nom Provisional, que porta per títol Quico Quique Quina, una aventura a la recerca d'una nova manera de relacionar-se amb el que va rebre el Premi Zircòlica 2019 a la millor companyia emergent. A les 4 de la tarda, a la plaça del Centre Cívic, l'entitat juvenil Escambell ha preparat una activitat de lleure per nens i nenes de segon de primària a segon d'ESO, mentre que a les 5 i a les 7 de la tarda, a Can Carreres, hi hauran dues sessions d'un concert gratuït del grup Quetal amb el seu espectacle Millennium. L'actuació es podrà seguir en directe per Banyoles Televisió. La jornada es tancarà a les 7 de la tarda amb una masterclass per fer un bon allioli. Enguany s'havia de celebrar la que hauria estat la 25a edició d'un dels concursos més estimats a Porqueres, el d'allioli de la Fira d'hivern. Com que la fira s'ha suspès, no es podrà fer, però el cuiner Ramon Ferrer explicarà i ensenyarà tots els secrets perquè tothom des de casa pugui aprendre a fer-lo. La masterclass es podrà veure per Banyoles Televisió i per YouTube. De cara a dilluns hi ha programades dues propostes. A les 12 del migdia es farà una visita guiada a Vilalba amb inscripció prèvia i a les 4 de la tarda l'Escola de Natura organitza una hora del conte que tindrà com a protagonista en Blauet i que es farà davant de la biblioteca. Dimarts de 10 a 12 del migdia i davant la impossibilitat de fer la fira del petit mercader, l'entitat Càritas del Pla de l'Estany recollirà als locals parroquials les joguines perquè tots els infants en gaudeixin aquest Nadal. Els Flocs d'hivern es tancaran amb una activitat de dinamització i una exhibició del Bike Park de la zona esportiva de Mianegas, que es farà d'11 del matí a 1 del migdia. A més, durant tot el cap de setmana, l'alcalde Francesc Castanyer i la regidora de Salut, Anna Lara, aniran als domicilis de totes les persones grans homenatjades de l'any 2020 per donar-los un petit detall de reconeixement. Banyoles Televisió emetrà dimarts a la nit un reportatge recull de tots els actes d'aquests Flocs d'hivern.